Segur que aquests dies has estat veient moltíssim aquesta foto d'aquí. Però per si no l'has vist, aquest d'aquí és, evidentment, Lionel Messi fa 17 anys, però el que potser no és tan evident és que aquest pasolet d'aquí, aquest bebè moníssim, és Lamin Yamal, que 17 anys després es convertiria en aquesta joveníssima promesa del Barça i del futbol en general. Fa uns dies el pare de l'Emilia Mal va publicar aquesta fotografia a Instagram amb la frase El de dos leyendas. La metàfora està claríssima. Però és que aquesta foto va ser completament casualitat. En expliquem la història. Aquesta fotografia forma part del calendari d'esport de l'any 2008, que feien en col·laboració amb Unifef i tenia un objectiu benèfic. Llavors, en aquell moment, Messi era clarament un jovencell, però ja feia 4 anys que jugava al Barça, i ja es començava a olorar que aquest home tenia possibilitats de ser una llegenda. Aquell any, qui feia les fotografies del calendari d'esport i UNICEF era Joan Montfort, i que és qui, anys després, ha explicat la història que hi ha darrere d'aquesta fotografia. Llavors, per fer aquestes fotos es va fer un sorteig al barri de Rocafonda, que és la zona de Mataró on va néixer i on ha viscut sempre la mínia mal. De fet, potser t'has fixat que celebra els gols amb aquest símbol, el 304, que és el final del codi postal del seu barri de Rocafonda. Llavors, es fa aquest sorteig i les fotografies dels mesos són de jugadors del Barça amb famílies de Roca Fonda. La família de la Mini Amal s'apunta al sorteig i no només els toca, sinó que més els toca amb Messi. Tot puríssima casualitat. Joan Monfort, que va ser el fotògraf, explicava que la fotografia de fet va ser bastant complicada de fer, perquè Messi sempre ha set timidot, però en aquell moment encara ho era més. Llavors es veu que no tenia com gaire clar com aguantar la criatura, però que es veu que la Mini Amal estava tan panxo i que li va posar molt fàcil a Messi. I com es veu a la foto, clarament van acabar congeniant. Oh. La vida és una cosa... Fins demà.